El Mundial arriba a l'última d'aquesta trilogia de carreres, des d'Aragó passant per Motegi i per últim aquest circuit, el de Chang a Tailàndia, en un cap de setmana amb molta controvèrsia, accions polèmiques, un cap de setmana passat per aigua, amb molta emoció i amb alguns resultats que no s'esperàvem. Comencem com sempre amb l'actuació dels pilots que no han pogut acabar la carrera. En aquest cas trobem Remy Gardner, l'australià, que després de 14 voltes i amb un ritme que no era roïn, i després de fer un bon cap de setmana, finalment ha caigut. També trobem l'italià Luca Marini, que després d'haver completat un cap de setmana també prou complet ha caigut quan quedaven poques voltes per al final. I començant amb els pilots que sí que han pogut acabar la carrera, trobem el japonès Tetsuta Nagashima, el substitut de Nakagami per aquest gran premi, que va classificar en 22a posició i ha acabat la carrera en 22a posició. Per davant d'ell trobem Darryn Binder, el sud-africà, que després d'un cap de setmana amb un ritme prou pobre no ha pogut més que acabar en la posició 21. I en la seva reestrena en el Mundial trobem Danilo Petrucci, l'italià, que després de molt de temps sense pujar-se una MotoGP ha participat avui en el Gran Premi en substitució de Joan Mir, que encara s'està recuperant de la seva lesió, i ha finalitzat en 20a posició. I en la posició de neu trobem el britànic Cal Crutchlow, que en la seva tercera carrera havia entrenat i classificat prou bé, però finalment ha acabat en la posició de neu. Immediatament per davant trobem un decepcionant Fabio Di Giannantonio, que ha completat un cap de setmana prou roïn, després de fer uns entrenaments i una classificació molt pobre, acaba en la posició 18. Immediatament per davant i la gran sorpresa d'aquest cap de setmana, trobem Fabio Quartararo, el líder del campionat de MotoGP, que si bé durant entrenaments i classificació va classificar en quarta posició, ha fet una eixida desastrosa, ha tingut molts problemes amb la moto i un ritme irreconeixible per a ell. A poc ha anat baixant posicions fins a la 17a posició, una posició que no li dona punts i que ha permès que tant Pecco Bagnaia com Aleix Espargaró li retallen una montona de punts per a la lluita per al Mundial. Davant d'ell, l'italià Marco Bezzecchi, que li ha passat pràcticament igual que a Fabio. Després d'uns entrenaments i una classificació espectacular, va classificar en la pole position i sí a primer en la graella i a poc ha anat relegant posicions fins a acabar en la 7a posició després d'una carrera molt roïn per a ell. Tant Marco Bezzecchi com Fabio Quartararo un cap de setmana per oblidar. En 15a posició trobem al madrileny Raúl Fernández, el pilot de KTM que ha completat una carrera boníssima. En algun moment ha aconseguit col·locar-se en 10a posició, però a poc ha baixat algunes posicions i ha acabat en la 15a posició. De totes formes, un cap de setmana i una carrera molt bona per a ell. Per davant d'ell, el català Pol Espargaró, un Pol Espargaró que malauradament està molt trist i que no se li nota a gust amb la moto i que després d'una classificació molt pobre en la posició de neu ha completat una carrera regular, ni bé ni mal. Una 14a posició després d'un cap de setmana que crec que ell no ha estat gens a gust després de també de les declaracions que va fer que Honda ja no es preocupava per ell ni per Àlex Márquez, així que ja desitjant acabar la temporada i canviar de moto i d'escuderia. En 13a posició i sorprenentment trobem a l'italià Franco Morbidelli, que si no m'equivoco és la primera volta en tota la temporada que queda davant del seu company Fabio Quartararo, en una 13a posició que després de fer un cap de setmana prou regular, la carrera no li ha anat mal i una 13a posició molt valuosa per a ell. Per davant d'ell trobem la primera Suzuki en la graella, el català Alex Rins, que després d'un cap de setmana prou bé, prou constant i no tenia mal ritme per a carrera, va classificar en 10a posició i ha acabat en 12a posició. I per davant d'ell i en 11a posició trobem un Aleix Espargaró un poc fosc, que després de completar un cap de setmana prou tímid, tenia una carta molt bona per a jugar-la, ja que Fabio Quartararo ha fet una carrera molt desastrosa i podia haver retallat molt més punts. Encara així, una 11a posició que no li veig gens mal per a ell i es queda només a 20 punts del cap del Mundial. Per davant d'ell en 10a posició trobem el sud-africà Brad Binder, el major dels Binder, que bé, jo avui esperava un poquet més, coneixent-lo, dia de carrera, la pista banyada, esperàvem un poquet més d'ell. Encara així, una 10a posició prou bona per a ell, encara que avui ha sigut la segona KTM oficial en la graella. Per davant d'ell l'espanyol Jorge Martín, que si bé després de completar un cap de setmana molt bo, classificant en segona posició per al dia de la carrera, avui ha tingut una eixida un poc roïna i a poc ha anat baixant posicions fins a quedar en la 9a posició. Encara així, un bon cap de setmana tenint en compte que les circumstàncies de la pluja són un poc imprevisibles per a tot el món. I sorprenentment per davant trobem el català Àlex Márquez, el xicotet dels Márquez, que el cap de setmana en general ha sigut prou pobre, però la
la carrera ha sigut espectacular. Partia des de la 20a posició i ha acabat en l'8a posició. Ja sabem que quan hi ha algunes circumstàncies adverses li agrada lluir-se i avui ho ha fet, de 20a a 8a posició. I seguim amb una altra remuntada èpica, Maverick Viñales en 7a posició, que si bé tant ell com Aleix Espargaró han tingut un cap de setmana prou roïn, sobretot en entrenaments i en classificació no tenien massa bones sensacions, però en carrera Maverick ha demostrat que tenia alguna cosa més. En aquest cas, de 22a posició a 7a posició a final de carrera, així és que un cap de setmana regular per a ell, per una carrera espectacular. Per davant d'ell trobem a la bèstia Enea Bastianini, que per a mi ha sigut el tapat del cap de setmana. No s'ha comentat molt, no s'ha parlat molt d'ell, no se li ha donat molta importància, però ell ha completat un cap de setmana més que correcte. Després d'uns entrenaments i una classificació molt regular, molt completa, classificava en 6a posició i acabava la carrera en 6a posició. I entrant de ple en el top 5 trobem a la formiga, a Marc Márquez, que està demostrant que ha tornat per a quedar-se. Segons paraules textuals d'ell, el millor cap de setmana de tota la temporada, i ho comprenem perquè ha completat tot el cap de setmana íntegrament. Tant en entrenaments com en classificació ha acabat totes les sessions. Finalment una 5a posició per a ell, que ha estat barallant-se per la 4a, inclús per entrar al pòdium, però finalment una 5a posició per a ell que val or. Per davant de Marc trobem el francès Johan Zarco, que per a mi ha completat un cap de setmana espectacular. Pràcticament el millor ritme de tota la graella, i després d'una eixida prou pobre ha baixat moltes posicions, ha aconseguit remuntar, i quan la pista ha començat a eixugar-se un poc, el seu ritme s'ha multiplicat per 10. Les últimes voltes de la carrera una autèntica bala. I finalment ha tingut la polèmica amb Pecco Bagnaia, que després d'avançar a Marc Márquez, Johan Zarco s'ha vist que ha tallat el gas i que no ha volgut clavar-se en problemes amb Pecco Bagnaia, que s'està jugant el Mundial, i ha decidit ni tan sols tirar-li la moto per intentar avançar-lo. De totes formes, un cap de setmana molt complet, molt bon ritme i un elegant Johan Zarco en 4a posició. I entrant en el pòdium de la carrera trobem l'italià Pecco Bagnaia, ara sí ferm candidat al títol, està a només 2 punts de Fabio Quartararo, i paraules textuals seues, aquesta tercera posició li sap a victòria. Després de la mala carrera de Fabio i de la posició mitjana baixa d'Aleix Espargaró, Pecco Bagnaia eixia en tercera posició en la graella i ha acabat en tercera posició en la graella. Tot s'ha de dir ajudat per la resta de Ducatis i perquè Johan Zarco finalment no ha volgut avançar-lo, però Pecco Bagnaia, que es queda ahí a les portes del capdavant del Mundial, a només 3 carreres del final. En segona posició trobem l'australià Jack Miller, que sens dubte està de dolç. El Gran Premi passat va guanyar la carrera i en aquest Gran Premi queda en segona posició després d'imprimir un ritme totalment espectacular, però que no arribava a agafar el ritme estratosfèric que tenia avui Miguel Oliveira. Primer en classificació, Miguel Oliveira estratosfèric, com deien, que damunt en pluja és tot un especialista. Aquesta temporada ha guanyat 2 carreres i les 2 han sigut sobre aigua, i un Miguel Oliveira que des del principi es notava que tenia algo més, ha avançat moltes posicions i ningú al final ha pogut agafar-lo. Una victòria molt esperançadora per a ell i molt merescuda. Així és que fins així el Gran Premi de Tailàndia al circuit de Chang, on hem vist pràcticament de tot. En el Gran Premi anterior vam veure com Pecco Bagnaia caia en l'última volta i puntuava 0 punts, i d'igual manera Aleix Espargaró puntuava 0 punts. Fabio Quartararo amb una 8a posició aconseguia puntuar un poquet i mantindre aquesta distància per el liderat del Mundial, però en aquest cas ha passat totalment al contrari. Fabio Quartararo ha puntuat 0 punts, Aleix Espargaró ha puntuat en mitjana taula i Pecco Bagnaia ha pujat al pòdium. Això vol dir que a falta de només 3 carreres per acabar el Mundial, Aleix Espargaró està a 20 punts del capdavant del Mundial i Pecco Bagnaia està a només 2 punts. Així que ens esperen 3 carreres molt interessants i molt, però que molt emocionants. Acaben estos 3 Gran Premis consecutius, tenim una setmana de descans i tornem a Austràlia. Espero que vos hagi agradat molt aquest resum i ens veiem en un parell de setmanetes a Austràlia. Adeu!